Reduir els 6.000 euros als que pot arribar un servei funerari a la ciutat de Tarragona, tot i ser un servei gestionat majoritàriament de manera municipalitzada. Aquesta és la demanda que fa el grup municipal d'Esquerra Republicana al plenari tarragoní, acompanyant el seu vot contrari als pressupostos de l'empresa, gestionada en un 51% pel consistori i en el 49% restant per una empresa privada. Creuen que, veient els beneficis de l'empresa, que ronden el 1 milió d'euros, les tarifes s'haurien de reduir, ja que això permetria reduir els costos als tarragonins i obligaria a la resta d'empreses competidores a abaratir els seus preus. No entenen, a més, que sent una empresa amb majoria municipal, els preus es situïn entre els més alts de l'Estat. En diferents anys, l'OCU i altres estaments han fet els seus rànquings i de manera quasi permanent surt Barcelona la ciutat més cara de l'Estat, Tarragona la segona i dic molt més cara que altres ciutats. Moltes ciutats precisament tenen el servei municipalitzat i altres se plantegen municipalitzar-ho per baixar costos. Però és curiós que Tarragona, on l'empresa és bàsicament municipal, majoritàriament municipal, sigui molt més cara que altres ciutats.